per mi és un repte, no? M'agrada molt l'handbol. Penso que em van oferir un projecte interessant, sobretot a nivell de treball. Crec que és un handbol que necessita un canvi. No es pot quedar estancat, no? Soc una persona molt inquieta, m'agrada molt fer moltes coses i m'agrada conèixer noves experiències, i aquesta, sens dubte, és una experiència important. I bé, en aquest cas, doncs ells estan en una situació no massa bona i era una oportunitat, i ja està. Ho van oferir, van parlar amb el club, em va semblar bé i fàcil. És un grup de jugadors que tenen moltes ganes de millorar, que poden millorar, i que tenim una dificultat afegida, que és que no tenim cap jugador que sigui imprescindible, perquè no n'hi ha cap que sigui cap fenomen mundial, no? Però hi posen molta voluntat, tenen moltes ganes d'aprendre, moltes ganes de guanyar alguna cosa, de guanyar els partits, i ho deixen tot en els entrenaments. Jo estic molt satisfet del que em donen en el camp, i crec que ells també estan satisfets de com estan sortint les coses. Però ni expectatives, ni tindre cap intenció de fer res, només de millorar, que l'equip cada vegada jugui una miqueta millor i que ells n'aprenguin una mica més. És veure partits, veure els jugadors, parlar amb els entrenadors, és una perspectiva diferent, la qual cosa t'enriqueix. Hi ha aquesta d'un costat, però també és veritat que hi ha una altra part, no? Quan tu te'n vas a Romania o això, quan estàs al nivell en el que estem nosaltres amb el Barça, aquests tipus de mercats, diguem, i de coneixements d'handbol ja els tens, no parteixes de zero. Coneixes perfectament el que hi ha, saps on pots anar a buscar, saps quins són els jugadors més interessants que hi ha. És a dir, tens una mica de desconeixement, no, bastant desconeixement del que passa per sota, però del que passa per dalt, que és el que es veu. No hi ha massa problema amb això. Estar amb la selecció dues o tres setmanes i un desgast en un període curt de temps, però després, fins que no torni el mes de maig, no tornes tan bé. És a dir, no em suposa un desgast en quant està, o sigui, en quant al control. Penso que la qüestió d'estar al punt de mira o no, crec que la pressió que puguis tindre com a entrenador del Barça supera qualsevol tipus de pressió que hi hagi al món, amb el món de l'handbol, no? També tant, la pressió que pugui tenir ser seleccionador romanès comparada amb la que puc tindre com a ser entrenador del Barça és mínim. Home, per nosaltres és una passada poder jugar un partit contra equips d'aquest nivell, que fa molts anys que no juguen, no? Sí que és veritat que nosaltres no estem preparant el Mundial, sí que és veritat que nosaltres tenim jugadors, molts jugadors nous, molts jugadors joves, i estem treballant de cara al futur. I a part tenim una sèrie de jugadors importants que no els tenim perquè tenen encara competició tant a la Lliga Francesa i a la Lliga Alemanya. I això ens permetrà veure nous jugadors, no? Que és el que volia. Jo volia tindre un partit per veure els nous jugadors com es desenvolupaven. I evidentment, si és un nivell de, com el de la selecció de Qatar, entrenada pel Valero, amb els jugadors que tenen, doncs encara millor. Perquè el Valero es defineix per si sol amb el nom. Crec que és un entrenador que ha marcat molta època en el món de l'handbol, no solament a nivell del Barça, sinó a nivell de tot el món. I és un entrenador que té... Hi ha gent que li pot agradar més o li pot agradar menys, però ningú li pot recriminar mai que ho treballa i ho dona tot, no? Per mi és un referent, clarament, a nivell de treball, sens dubte. Jo crec que el tracte del club és exquisit. Jo crec que la relació amb el club, meva personal, sempre ha sigut molt bona, i a més està el Toni, que és molt amic meu. Per mi és un plaer estar aquí, és estar a casa, no? Jo em trobo com a casa quan tinc algun problema, sempre es pot solucionar. És molt fàcil de parlar amb la gent, i hi ha gent que és d'handbol, i la gent d'handbol ens hem d'ajudar, no? Llavors, per mi, que aquí puguin vindre equips romanesos que puguin ajudar el Sant Joan d'Espí, que el Sant Joan d'Espí ens pugui ajudar a nosaltres a poder millorar la nostra feina, doncs, un plaer. Penso que aquí a Sant Joan d'Espí, en els darrers anys s'ha muntat una infraestructura brutal a nivell d'handbol, estan sortint molts jugadors, i a més vens a jugar aquí i el pavelló sempre està ple, no? Per tant, és una ciutat d'handbol, i d'això és del que es tracta. El nostre esport necessita ciutats així.